Si canvies el focus de les coses, sense tancar-te en una posició concreta, tens força possibilitats de ser més lliure, més feliç i millor persona. I way, I seas, Bas Positivo. I el Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya col·laboren en aquest programa. amb una nova edició del Lletres. Ja sabeu, aquest concurs en el qual nosaltres sempre tenim alumnes de secundària i el que volem és treballar, aprofundir en la nostra llengua i el que volem és cada vegada fer-la més forta. I avui ens acompanyen dos instituts, com sempre. Per un costat tenim l'escola CIM que estan representats per la Paula, l'Andrea i el Pau. Un aplaudiment per ells, sisplau. I per l'altra banda... L'Institut les Aïmarigues que està representat també per la Paula, el Carlos i el Gerard. Aplaudim-lo. Ja sabeu que el nostre programa sempre són 5 nivells per lletres ja lletres i a partir d'aquí 3 proves que fiquem entremig. I després farem un recompte de punts, aviam qui dels dos se situa en el nostre pica Està tot preparat, tenen també preparades les, els estics que els hi dona l'oportunitat de tenir una vida, un comodí i nosaltres estem a punt de començar el nostre programa. Ho fem amb el nivell 1. Doncs estem en el nivell 1 i ja sabeu que són paraules ben lletrejades per valor de 10 punts. Màxim 5 lletres, vers amb infinitiu, no hi ha homòfons. I comencem per aquí, per la Paula. Doncs vinga, per l'escola al cim. Paula, la teva primera paraula del nivell 1 és valor. Valor. V baixa A L O R. Molt doncs molt bé, aquesta paraula. I ja ens anem cap a l'altra banda amb l'altra Paula. La teva primera paraula serà Rampa. Rampa. R-A-M-P-A. Fantàstic, molt bé. Anem a l'altra banda, a l'altre grup, amb l'Andrea. La, la teva paraula del primer nivell, Andrea, és padrí. Padrí. P-A-D-R-I amb accent tancat. Molt bé, Andrea, fantàstic. Tornem cap aquí, anem. Carlos, la teva paraula serà màfia. Màfia. M-A-F-I. <tots> Incorrecte, aquesta paraula és brúixola per tant la primera porta un accent que no has dit. T'has descuidat aquest accent, eh? No passa res. L'única cosa que hem de fer és tombar l'estic, que vol dir que has perdut la vida. Et donem aquest aplaudiment. Sí. Aplaudiment. No passa res. I continuem jugant. Anem cap al Pau, anem cap a l'escola, al cim, per la teva primera paraula, Pau, que serà joier. Joier. J-O-I-E-R és perfectament correcte. I acabem el primer nivell amb en Gerard amb la paraula hiena. Hiena. H-I-E-N-A. Doncs molt bé, fem un aplaudiment a tots perquè... <tots> Hem tingut un petit entrebanc en el cas del Carlos, que ha perdut el seu comodí, la seva vida, però no passa res. Nosaltres avancem, tots continuen jugant i ens en anem de seguida al nivell 2. Doncs nivell 2, ja sabeu, 20 punts per paraula ben lletrejada, màxim de 8 lletres, vers amb infinitiu i no hi ha homòfons. Paula, vinc cap a tu per la teva primera paraula del nivell 2, que és esquirol. Esquirol. E-S-Q-U-I-R-O-L. Molt bé, fantàstic. Anem cap a l'altra banda, anem cap a l'escola Inmarigues, cap a l'Institut Inmarigues. La Paula defensa aquesta paraula. Descobrir. Descobrir. D, E, S, O, C. Incorrecte, t'has menjat una C abans d'aquesta O. No passa res, ella sola ja ha tancat la vida, ha posat l'estic tombat. Paula, continues jugant, no passa res, no hi ha cap mena de problema. Andrea, paraula que et llenço, que és la següent. Fàbrica. Fàbrica. F, A, V, R, I... Incorrecte, aquesta A porta accent, és el mateix cas que abans, una paraula esdrúixola. Sí, paraula esdrúixola, accent a l'A, obert, d'acord? No passa res, m'has de tombar l'estic, que vol dir que has perdut aquesta vida, i continuem jugant. No esteu aplaudint gaire, aplaudim-la també, home. Ah. Vinga, i a la Paula no l'heu aplaudit tampoc? Doncs aplaudim a la Paula també. Ah. I continuem amb el Carlos, la teva paraula per segon, Per aquest segon nivell, Carlos, és gentada. Gentada. G-E-N-T-A-D-A Molt bé, fantàstic. Ens anem cap al Pau. Pau, paraula del segon nivell, nominar. Nominar. N-O-M-I-N-A-R bé, fantàstic. I tancant el segon nivell, el Gerard, de fet els tancaràs tots, eh, Gerard, ja ho veus, eh? Doncs si, si no t'equivoques. Doncs Gerard, la teva paraula és idèntica. Idèntica. I, D, E amb accent obert, N, T, I, C, A. Molt bé, fantàstic. Ara sí que podem aplaudir. I hem fet el primer i el segon nivell, que són els que bé, comencen la piràmide, són els més senzills, i nosaltres continuem avançant cap a una d'aquelles proves que ja sabeu que ens agraden molt. I la que ve ara és l'embarbussament. som -hi. L'embarbussament, ja sabeu que, com sempre, tenim aquí dos targetons, un per cada banda. En aquest targetó està l'embarbussament. Jo us passaré el targetó. La primera cosa que haureu de decidir és qui de les tres, qui dels tres llegiu l'embarbussament. I a partir d'aquí, doncs, eh, doncs, que vagi tot molt bé, val? No us embarbusseu. Aquest serà el vostre embarbussament. Us el mireu amb tranquil·litat. Decidiu si la Paula, en Pau o l'Andrea, qui farà? La Paula, Paula. serà la porta en veu. Doncs vinga, Paula, quan tu vulguis. D'acord. Vale. Ho has de fer en veu alta, eh? D'acord, vale, sí, sí. Ah. <laughs> Pol, plega-ho tot que plou fang, i això pluga't que fang plou. Aviam què diu el jurat. El jurat diu que molt bé. <'ha de fer -ho> molt bé. Ah, acumulem 25 punts, ja ho sabeu, i ens anem cap a l'altra banda, cap a l'altre equip. Aquí teniu el vostre embarbussament. Us el mireu amb molt d'efecte. Qui serà el porta veu? Qui farà la lectura d'aquest embarbussament? En Gerard? Doncs vinga, Gerard, quan tu vulguis. El bebè bebós veu llet blanca del biberó bebellós. Anem a veure. Molt bé. El jurat s'ho pensa, s'ho pensa, però molt ben llegit. Per tant, 25 punts que acumula cadascun dels, de les escoles dels instituts que tenim aquí i nosaltres avancem i ho fem de seguida cap al nivell 3. Aïe. Nivell 3, que ens dona la possibilitat d'acumular 30 punts per paraula ben lletrejada. Ja sabeu que és un màxim de 10 lletres, vers amb infinitiu, i no hi ha homòfons. Doncs vinga, Paula, la teva paraula del nivell 3 és literatura. Literatura. L-I-T-E-R-A-T-U-R-A. Molt bé, fantàstic. Anem cap a l'altra banda, cap a l'altra Paula. Paula, la teva paraula és Jubilació. Jubilació. J, U, B, baixa, I... Incorrecte, aquesta paraula s'escriu en B alta. No passa res, eh? Jubilar-se, que és una de les coses que molts volem, doncs eh, va en B alta, no passa res, sí? Escolta, com que no tens comodí, el que has de fer és seure a la cadira. Atenció, amb aquest aplaudiment, eh? Això sí, eh? Ah. Anem cap a l'Escola Al Cim amb l'Andrea. Doncs vinga, la teva paraula, Andrea, és aquaducte. Aquaducte. A, Q, U, A... Incorrecte, aquesta paraula s'escriu amb U, amb dièresi, i una E. Mm. Aquaducte va amb dièresi, una U. Mira, ella, ella soleta ho fa tot, eh? Jo sí, jo... Ja... L'aplaudim, <laughs> L'Andrea seu perquè no tenia cap vida i nosaltres continuem amb l'Institut Aymarigues. Vinga, som-hi, Carlos. La teva paraula és refrescant. Refrescant. r e s f -A. Incorrecte, t'has fet un embolic. Després de la E va una F, no hi va pas cap S. <susurricament> has vist, no?, que aquí has tingut un problema de lletres? No passa res. Carlos, l'aplaudim, no, també? Sí, sí home. Tenim dos concursants per aquesta banda asseguts. En Gerard, que es queda sol, però ja veureu com ho defensarà tot bé. Ens anem cap al Pau. La teva paraula, Pau, és rivalitat. Rivalitat. R-I-B-A-L-I-T-A-T. -T. Molt bé. Amb molta contundència, amb molta seguretat. I acabem aquest tercer nivell, Gerard, amb aquesta paraula. És parabrisa. Parabrisa. P-A-R-A-B-R-I-S-A. -a Molt bé, fantàstic. Doncs, doncs ja ho veieu, acabem el tercer nivell. Dos concursants per una banda, un per l'altra. Nosaltres avancem, i ho fem amb el Barbarisme Intrus. Doncs molt bé, en aquesta prova del barbarisme intrus, ja sabeu que el que farem és donarem tres paraules. Eh, tenim la figura del pulsador, és aquesta la que heu de prema. En el moment en què de les tres paraules que jo digui, identifiqueu quina és incorrecta, quina és el barbarisme intrus. Val? Primer farem tres paraules i després en farem tres paraules més. Recordeu que tenim 25 punts en jocs en cadascuna de les tres paraules, per tant, podem acumular 50 punts en el cas que un mateix equip ho aconseguís. Som-hi! Les tres primeres paraules d'aquesta prova són mercancia, apedassar, espadatxí. Les podem repetir, si voleu, mercancia, apedassar, espadatxí. En el moment en què ho sabeu, premeu el... el... Exacte, molt bé, doncs ja tenim. Ho teniu clar? Paula. Pensem que és espadassar, Vale, a pedassar. A, pedassà. a pedassà per vosaltres seria el barbarisme intrus. Anem aviam si el jurat ens diu exactament el mateix. Sí. Doncs no, a pedassar és una paraula ben correcta. Per tant, tenim l'opció de rebot cap a l'altra banda. Gerard, et quedaria o mercancia o espadatxí. Mercancia. Tu dius es mercancia, aviam què diu el jurat. <tell> és correcte, sí, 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 sí. És correcte, i ara sabrem per què és correcte. En català, del producte des destinat a l'intercanvi en un mercat, en diem mercaderia i no pas mercancia. Exacte, mercaderia seria la paraula ben utilitzada, mercancia seria un castellanisme, sí? Doncs eh, re, acumulem 25 punts en aquesta banda, no passa res, perquè encara tenim l'opció de 3 paraules més, sí? Som-hi, la segona tongada de paraules seran aquestes. Inflamar, matadero, pulsera inflamar, matadero, pulsera. Tu has de pensar en tu mateix, eh, Gerard? Ja ho saps, eh? No pots consultar amb els teus companys eliminats. Tu tampoc pots, tu tampoc pots, pots estar ajudant els companys. L'Andrea està asseguda. Vinga, tres segons, dos... Compte que aquí ho tenim ja en Gerard, que ens dirà... Matadero. Tu dius que matadero és una paraula que et sembla... Per què et sembla que és aquesta? És que Pulsera, jo ho he escoltat molt. Has en escoltat Pulsera, sí, i... Inflamar també. Inflamar, També escoltat, sí, no? També. I Matadero potser és la que sí. no et sona tant. Mm. No? Anem aviam què diu el nostre jurat. Som-hi. És no, correcte. No, no. no és correcte, Gerard. Escoltem la correcció també. Vinga. En català, del lloc destinat a matar el bestiar, en diem escorxador, per exemple, però no matadero. Eh, fantàstic, Gerard, eh? l'havies agafat molt bé. Acumulem 25 punts amb el vostre marcador i ara, com sempre, ha arribat més o menys a la meitat del nostre programa, el que fem és el primer recompte de punts. Gran jurat, si us plau. L'escola al cim de Terrassa ha aconseguit sumar fins ara 155 punts. Molt bé, aplaudim, aplaudim, 155 punts. <tots> I l'Institut Les Aymerigues, també de Terrassa, n'ha aconseguit sumar fins ara 165. 165 punts per aquí, molt bé. Doncs vinga, no passa res, nosaltres continuem, perquè el que volem ara és començar a aprofundir amb els nivells més importants, els que també donen més punts, i també amb la prova que ens queda. Per tant, avancem cap al nivell 4. Nivell 4, ja sabeu, 40 punts per paraula ben lletrejada, màxim de 12 lletres, amb verbs en, infinit verb en infinitiu, més formes conjugades, homòfons, cultismes, dièresis, eh, guionets, una miqueta de tot. Aquí ja tenim totes les paraules de la nostra llengua, que ja sabeu que és força rica. Recordeu que també teniu l'opció de l'ajuda. Si alguna paraula no sabeu ben bé què vol dir, jo us puc ajudar amb la seva definició. D'acord? Doncs comencem per la Paula, amb la teva paraula d'aquest quart nivell, que serà... neteja vidres neteja vidres. N-E-T-E-G-A. Incorrecte, has dit G-A, però aquesta paraula s'escriu amb J-A. Neteja, com neteja, no netega, eh? No passa res. Ella soleta s'ho fa, jo no dic res, ella es treu la vida. Però, escolta, Paula, tranquil·la, perquè continues jugant, sí? Feu-me-hi un aplaudiment, sisplau. Eh? Vinga, Gerard, que si la cosa va bé hauràs de defensar les tres paraules d'aquest Quart nivell, sí? Doncs mira, la primera paraula és justificable. Justificable. J-U-S-T-I-F-I-C-A-B-L-E. És correcte, molt bé. Doncs vinga, anem cap al Pau. Podeu aplaudir, podeu aplaudir, podeu aplaudir. Sempre podeu aplaudir. Ens encanta que aplaudiu els concursants sempre, que ho facin bé, però també quan s'equivoquen, eh? no passa res. <coughs> doncs vinga, Pau, la teva paraula, grotescament. Grotescament. G-R-O-T-E-S-C-A-M-E-N-T. -e -e Molt bé, fantàstic. Som-hi, Gerard. La teva segona paraula, ja veus que les defenses totes, aquest cop. Readaptació. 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 Molt bé. Readaptació. R-E-A-D-A-P-T-A-C-I-O, amb accent tancat bé, fantàstic, Gerard. Paula, et toca tu ara, eh? Per ordre, seria el que vindria ara, com que tenim a l'Andrea asseguda. Doncs mira, la paraula que et toca defensar ara és sardanística. Sardanística. Pots dir la definició, sisplau? Sí, et puc donar ajuda. Sardanística, que fa referència a la sardana, la dansa catalana. Sardanística. s a r a a D, A, N, A, I amb accent, S, T, I, C, A. Molt bé, molt ben defensat. Doncs vinga, Gerard, la teva última paraula d'aquest quart nivell serà gratanúvols. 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 G, R, A, T, A, N, U amb accent, B, O, L, S. Molt bé, Gerard. Ja ho veieu, eh? el Gerard estava aquí solet, però ell amb el seu comodín i aquí amb la taula ben agafat ha defensat molt bé el pavelló de l'Institut Aymarigues. Fantàstic, felicitats. I vosaltres també eh, doncs, defensant el pavelló Costoca, que, que en aquest cas sou dos, eh? vull dir que la cosa és una mica més compartida. No passa res, nosaltres avancem i ens en anem cap a aquella de les, aquelles proves que ja sabeu que ens agraden i força, com la que ens ve ara, que és la definició amagada. <coughs> Doncs ja estem a la definició amagada, ja sabeu que aquesta prova el que farem és que primer direm una paraula, en aquest cas a vosaltres, val? i el que es tractarà és de les tres definicions que jo us donaré, hi ha una que és la correcta i aquesta és la que haureu d'intentar desbrinar. Sí? Després anirem cap a l'altra banda. Atenció, perquè si ells s'equivoquessin, Gerard, en la primera tu tens l'opció de, de rebot i després serà al revés. Sí? Doncs vinga, som-hi cap, cap a la vostra banda, cap al vostre equip. La paraula que teniu és entanyàs entanyàs, i entanyàs pot ser postres fetes de pinya, també pot ser vell, que té molts anys, o també podria ser un home gras. Entanyàs, postres fetes de pinya, vell, que té molts anys, o home gras. Podeu parlar entre vosaltres dos, perquè l'Andrea sí que no pot ajudar-vos. Gerard, com ho tens, això? Ho vas pensant? Tu tampoc pots parlar eh, amb els teus companys, que els tenim eliminats, eh? d'acord? Doncs, aviam, aviam, necessitaríem una resposta el més aviat possible. Pau, Paula, postres fets de fetes de pinya, vell que té molts anys, o home gras, què dieu? Vinga, resposta? Postres fets de pinya. Vosaltres dieu l'opció A, postres fetes de pinya. Anem aviam què diu el jurat. Doncs no, aquesta resposta no és correcta. No és correcta, això vol dir que tenim un rebot. Gerard? et quedaria la possibilitat de dir és vell que té molts anys o home gras. La paraula? La paraula és entenyàs. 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 Home gras o vell que té molts anys? Vell que té molts anys. Tu dius que és l'opció B, un vell sí. que té molts anys. Aviam si el jurat està d'acord o no. no. Molt bé. Fantàstic, Gerard. Eh? Suposo... Què ho has fet? Per eliminació? Havies no, escoltat... No, perquè potser per any Antany. Ah, molt bé, molt bé, eh? Sí, Has suposo, vist una no mica sé. la part de la Més paraula menys, Sí, una, dones... una mica ah, també a sort. Molt eh? bé, molt bé. Molt bé, molt bé. El Gerard no li dona, eh? Això li dona el Servei li dona. Molt bé. Doncs, escolteu, no passa res perquè el que fem ara és que li direm al Gerard la seva paraula, vosaltres també esteu atents amb la possibilitat de que hi hagi un un rebat, eh? Amb el rebot eh que tenia preparat i, i tu, Gerard, que et llenço la paraula. Mira, la paraula és magalla. I magalla pot ser una esclava de l'època també pots... de l'època romana, perdona, una esclava de l'època romana. També podria ser una eixada o també podria ser una bestiesa, val? Una esclava de l'època romana, una eixada o una bestiesa. Magalla. Magall. Què et sembla que és, Gerard? Magalla, esclava de l'època romana, eixada, bestiesa. Una eixada? Tu dius que és una eixada, una eina. Eh? Sí. Vejam uh, què diu el jurat, vinga. Molt bé. Podríem dir que una mica sort, de sort, sí. no? Escolta, la sort de vegades també sí. funciona. Eh? També funciona. Doncs molt bé, Magalla, aixada, 25 punts que tenim acumulats aquí a l'Institut eh, Aymerigues i nosaltres avancem. I ara sí que ho fem cap al nivell que per nosaltres és el més complicat, el més difícil, el de de tot, el nivell 5. Nivell 5 és el nivell que dona més punts perquè ja sabeu que per cadascuna de les paraules ben lletrejades tenim 100 punts. Això vol dir en paraules de partir de 13 lletres, verds amb infinitius, més formes conjugades, més homòfons, més manlleus, cultismes... Aquí sí que ja posem tota, tota la car a la graella. D'acord? Doncs vinga, eh, també teniu la possibilitat de demanar ajut. Sí? Doncs vinga, som-hi, Paula, comencem per tu amb aquesta paraula. Avantatjosament. Avantatjosament. Va. Avantatjosament. Endavant. A, B, B, A, N, T, A, T, J, O, S, A, M, E, N, T. Molt bé. <tots> no, molt bé. <tots> Gerard, continues aquí sol, val? Sí. ho estàs fent molt bé, sense, uh, sense acusar la pressió, vull dir que vas tirant endavant el teu paper. Vinga, la teva paraula. La teva primera paraula d'aquest nivell 5 és biodegradable. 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 B-I-O-D-E-G-R-A-D-A-B-L-E. -a -a -e. Molt bé, fantàstic. El Gerard, amb aquesta tranquil·litat i amb aquesta contundència, continuem, anem cap a l'escola al cim, ens anem cap en Pau. Pau, la teva paraula serà aquesta. Centrifugació. Centrifugació. C-E-N-T-R-I-F-U-G-A-C-I O amb accent tancat. Molt bé, molt bé. Molt bé, molt bé. Has tingut un petit ensurt, però ho donem més que bo. Eh? Ho has fet molt bé, ho has fet molt bé. Gerard, segona paraula del teu, cinc, del teu cinquè nivell és exhaustivitat. Exhaustivitat exhaustivitat. E, X, H, A, U, S, T, I, B, baixa, I, T, A, T. Molt bé. Molt bé, Gerard, molt bé. Molta concentració de dalt, Gerard, molta concentració, assumint tota la pressió del seu equip a les seves esquenes. Eh? Doncs fantàstic. Ens anem cap a la Paula, <coughs> la darrera paraula per vosaltres en aquest cas, val? doncs atenció, afinem-la, vinga. La paraula és fanfarronejaria. Fanfarronejaria. Pots tornar a repetir? Sí, i tant, només faltaria. Fanfarronejaria. Vols ajuda? Sí, sisplau. Mira, fanfarronejaria, condicional. Ella faria fanfarronades, que són les accions d'aquella qui es lloa de les qualitats i actes pròpies o que s'atribueix. Vale. Fanfarronejaria. f a n f a e a a R-R-O-N-E-R-I-A. Mm. Incorrecte, t'has menjat una síl·laba formada per les lletres J i A. Faltava aquesta síl·laba, has saltat, has fet un pont, un aqueducte. Eh? Però ho has fet molt bé, un aplaudiment per la Paula. La Paula, que ella soleta ja seu, perquè veu que no té cap vida. I encara ens anem cap en Gerard per l última paraula del programa i també, per tant, de, de, de tot aquest acúmul de, de picalletres d'avui, de totes les paraules que hem anat picalletrejant. Som-hi amb l'última paraula, eh? L La paraula és luxemburguesa. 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 Vols ajudar? Sí, millor. Mira, luxemburguesa, que fa referència a Luxemburg o als seus habitants. Luxemburguesa. L-U-X-E-M-B-U-R-G-U-E-S-A. Molt bé. Molt bé, molt bé. Excel·lent, Gerard. Excel·lent, molta tranquil·litat defensant totes les paraules. I arribat a aquest punt, que ja tenim tots els nivells fets, totes les proves fetes, el que volem és, primer de tot, convidar a l'Andrea i a la Paula, que s'aixequin, si us plau, facin companyia al Pau, també a la Paula i al Carlos, que facin companyia al Gerard, i nosaltres li demanem, si us plau, al nostre jurat, que ens digui quina ha estat la puntuació del concurs d'avui, del dia d'avui. L'escola del Cim de Terrassa ha aconseguit sumar al final del programa 435 punts. Un aplaudiment per ells, si us plau. Molt bé. Ja sabeu, eh? el CIM, que l'any passat ens va guanyar la final del Vallès, del nostre sector aquí al Vallès, al eh, sector televisió, és a dir, a la, a la part de televisió. Per tant, una escola que ja és tradicional i que ja té força, força empenta en el nostre programa. I ara ens anem a saber la puntuació de l'Institut Les Aymerigues. L'Institut Les Aymerigues de Terrassa ha aconseguit sumar 635 punts. Déu-n'hi-do, 635 punts. L'Institut Les Aymerigues, que també és un, un institut guanyador en el nostre programa, en el Pica Lletres, perquè l'any passat van guanyar l'edició de ràdio a nivell nacional. Per tant, tenen també molta, moltes ganes, molta trempera. En aquesta edició de televisió, aviam quin serà el seu paper. De moment comencen, comencen molt bé. Doncs vinga, ja sabem les puntuacions del programa d'avui, però ara ens falta ubicar-les en el nostre Pica Ranking final. Després del programa d'avui, el picarrànquing queda configurat de la següent manera. En quarta posició, el grup A de l'Institut Ègara de Terrassa, amb 510 punts. En tercera posició, el grup A de l'Institut Can Planes de Barberà del Vallès, amb 550 punts. En segona posició, el grup B de l'Institut Can Planes de Barberà del Vallès, amb 585 punts. I en primera posició, l'Institut Les Aimerigues de Terrassa, amb 635 punts. <tots> Doncs, de moment, aquesta seria, aquest seria el picar rànquing, aquestes serien les quatre primeres posicions. Nosaltres només ens quedarà per agrair a l'Escola El Cim, a la Paula, a l'Andrea, a en Pau, i també a l'Institut Les Aymerigues, també a la Paula, al Carlos i al Gerard, la seva presència aquí, els companys i companyes que heu vingut dels instituts i també els professors que els acompanyeu, per tal de fer que el nostre programa, en definitiva, la nostra llengua, cada vegada sigui més vist, més treballat, més jugat, i eh, la nostra llengua cada vegada sigui més forta i més potent. Que vagi bé, ens veiem quan? Doncs la setmana que ve, a on? Aquí, al Picallat. Sí. Bas na, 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 na. Positivo na, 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 na. i el Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya col·laboren en aquest programa. Si canvies el focus de les coses, sense tancar-te en una posició concreta, tens força possibilitats de ser més lliure, més feliç i millor persona. If I could find